I bé, continuem la 1:44, ja estem acabant este Hoy por Hoy monogràfic sobre la carxofa de Benicarló des del mercat d'aquí de Benicarló. I bueno, avui acabem el programa en Gemma. Ella és, per una banda, té un puesto aquí de venta de verdura i fruta aquí a lo que és el mercat, i per altra banda també pues, forma part, no, de tot el tema del mercat, no, dins pues, el consell que regula un poc el mercat i està fent moltes coses aquí. Gemma, bon dia, com estàs? Bon dia, doncs molt bé, gràcies. Tornem a retrobar-nos un any més pues, promocionant, no, tot el tema de la carxofa, i com no és d'altra, una persona com tu que està tots els dies venent carxofa. Conta, perquè abans Guillermo me dia com identificar una carxofa que és DEO. Tenim les dues varietats, no? La Green Queen, i tenim també la blanca de Tudela, però conta perquè tu tots els dies toques carxofes, no? Home, per supost. I los dos varietats, però hi ha molta diferència d'una a l'altra, per supost. Una és la manera de plantar-se o de criar-se, i l'altra és la forma de cada varietat i el sabor. Per la gent que s'està escoltant, quan anem a una fruteria o anem a un mercat, com podem identificar, en aquest cas, una blanca de Tudela o, en aquest cas, una Green Queen, i també per a què serveix cada varietat, no? Vale, pues t'explico. La blanca de Tudela, que és de tota la vida, el que passa és que els temps canvien i tot ha canviat. A veure, la blanca de Tudela se distingeix per ser redona en la fulla més com vos explicaria, més redona, ¿vale? I té lo del foraet. De sabor, per a mi, és millor la de blanca de Tudela, com per torrar a la brasa, torrar al forn, ¿vale? Per fregir, per supost. És més polivalent. Molt bé, però la Green Queen, a veure, és una miqueta més dura, té un color més clar i les fulles són completament diferents. Per torrar no serveix, però per fregir o per guisar o per això, doncs sí. Has estat tota la vida, no, rodejada del tema del camp, de la fruta, de la verdura. Tens un lloc, no, on tu vens el producte d'aquí de Benicarló. Quina diferència hi ha entre el producte d'aquí de la nostra comarca i el producte que se ven als grans almacens, a les grans superfícies, no? Perquè al final jo crec que per exemple, consumir una blanca de Tudela o de Benicarló té que tindre alguna diferència entre les altres carxofes, no? Hombre, per supost. Si, per exemple, a les grans superfícies és completament diferent a lo que és el mercat, perquè el mercat és un tracte personalitzat, un tracte directe. A veure, tu pots aconsellar a la clienta quina de les dues és millor per segons què tenen que fer. Claro, però, claro, la blanca de Tudela és tota la vida l'esquetxe que se diu, o la soqueta, per parlar en valencià, la soqueta de tota la vida, ¿vale? Que quan eixa planta se segue, perquè jo per santa sort ho he viscut i sé com se planten, i després s'agarra i se fan les soquetes i se tornen a plantar. La Green Queen és completament diferent perquè, clar, és llaor. La llaor se planta, creix com si fos un enciram, després una gran planta, quan s'acaba la producció, se llaure. És diferent. Són les dues molt bones, però són diferents. És molt diferent, no? Però al final jo crec que comprar el producte aquí al mercat té molta diferència, no? A banda del tracte, saps que el producte és 100% d'aquí de la comarca, no? Sí, són dels mateixos llauradors, és directe, claro, no hi ha intermediaris, per almenys jo vaig a buscar-los directament al llaurador. És important, no? Els temps que corren, apostar per el producte de proximitat, també com antes s'apostava, no? Antigament el llaurador pràcticament ho venia a la fruteria de la verdureria i la verdureria ho venia a la gent, no hi havia cap intermediari, no? És així, el que passa que ara les coses han canviat, claro, se ven tot per online, a les grans superfícies, i per mi no té la mateixa qualitat, perquè no és el mateix fresc com poden trobar-lo al mercat central, com a les grans superfícies que no saben
quantes dies té el que és la carxofa o les verdures, vamos. Este cap de setmana tenim la torrada de carxofes aquí a Benicarló i bueno, molta gent de la que ens escolta potser mai ha provat una carxofa en denominació d'origen protegida. Què elegiries, torrar o al forn? Com recomanes que se la mengen? Pues jo de les dues maneres, perquè, a veure, torrar a la brasa té un sabor exquisito. Impressionant. Però bueno, la persona que no pot fer-lo a la brasa pues ho fa al forn. Jo personalment m'agrada més al forn que no al microondes, perquè el microondes normalment queda bullida i al forn queda pues, com si fos a la brasa, però un sabrós espectacular. En un raig una miqueta de sal i un bon raig d'oli d'oliva verge, bueno, a disfrutar, millor que els bistecs. Així de clar, així de clar. Gemma, sí que m'agradaria que pogueres invitar a la gent que s'està escoltant a portar com a bandera el nostre producte d'aquí de la comarca, però també a vindre a comprar a llocs com estos que fan que els llauradors no tinguin que passar per aquests processos de baixar de preus, d'intermediaris, de que exploten el camp de la manera que s'està explotant avui en dia, no? Que siga de tu a tu, del tracte pròxim, de com se feia abans, no? No, i és així, és el tracte personalitzat així del mercat. Jo invito a que vinga la gent així al mercat a comprar la nostra carxofa de denominació d'origen. Pues Gemma, moltes gràcies com sempre, estarem pendents d'esta campanya i nosaltres tornarem en futures ocasions a que ens contes històries com la que avui ens has contat. Gràcies a vosaltres i jo invito a tota la població i tota la gent que vinga de fora a disfrutar de la nostra torrada popular que s'espera que siga magnífica. Los invito a tots. Moltes gràcies, Gemma, i no res, nosaltres també invitar a la nostra pare que vinguin aquí al mercat de Benicarló, a que vinguin a comprar producte d'aquí de la nostra comarca. Molt bé, així els esperem, en los braços oberts. Moltes gràcies.